Sandra i Arne són una parella d'alemanys que fan turisme i visa junts des de fa 20 anys. Els seus familiars tenen segones residències a l'illa i per això viatgen dues o tres vegades a l'any per gaudir-la. Diu que aquí a Eivissa tenen molts d'amics, que li agraden els restaurants i la part de Santa Eulària, però que també gaudeix molt de la part de Sant Josep, com un dia de platja a Caladort. Visitar les petites cales, conèixer la cuina eivissenca o sortir a navegar són algunes de les seves activitats preferides. Diu que com que coneixen tan bé a Eivissa, sempre fan un recorregut complet per l'illa. Fan de tot, visiten amics, les cales tan polides i el menjar, clar, els restaurants d'aquí. Per ells la situació sanitària no és un obstacle tan gran. Viuen a prop de Colònia i allà també s'han de fer tests o PCRs en el seu dia a dia. Curiosament, ells també treballen a la televisió, a la cadena d'RTL. Gracias.